Estem dins el Mobile World Congress buscant cotxes realment. Aviam si trobem novetats que us puguem explicar i que puguem tocar, veure com funcionen, aviam si hi ha coses elèctriques, autònomes, connectivitat, a veure què ens porten les marques. La veritat és que és impressionant la de gent, la de coses que ja sembla que estigui en una altra ciutat que no sigui Barcelona. El primer estand que ens hem trobat és el de Ford, però no hi veiem cotxes. El que veiem són simulació de navegadors i ens han mostrat, ens han explicat que estan introduint millores en el sistema de navegació, sistema de connectivitat, amb l'aplicació Waze, per exemple. Aquí tenim un iPhone, tenim connectat, això és una simulació com si fos el tauler del cotxe, i podem veure com en aquesta simulació hi ha tots els carrers de Barcelona, aquí està realitzant un recorregut de prova, però ens mostra com aproximadament d'aquí un any tots els cotxes de Ford ja vindran integrats amb la connectivitat amb Waze, que és un GPS derivat de Google Maps, en el qual ens podem informar d'accidents, de trànsit, de qualsevol incidència a la ruta, i està activat mitjançant usuaris, és a dir, que són els propis usuaris els que comenten quins problemes hi ha a la carretera. També ens han explicat que estarà disponible per un parell d'apps més, que són les que els usuaris utilitzaran. Aquí tenim un altre exemple del que vindria a ser un taulell d'un cotxe. Aquí reproduint Spotify des del mòbil d'una persona que el té aquí. Tot això és molt gran i em perdo, però tinc entès que en aquest pavelló, estem en el pavelló 3, trobarem els estands de Seat i de BMW. Estem a l'estand de Telefònica i tenen una curiositat que vull destacar. En veure això en un saló podríem creure que es tracta d'un simulador, però realment, si parem més atenció, resulta que hi ha un cotxe real en una pista de proves, no sé exactament a on, a 50 quilòmetres de distància. I des d'aquí els assistents que fan la prova, que poden provar aquest simulador, estan movent un cotxe que està a 50 quilòmetres de distància. El cotxe és elèctric i mitjançant la connectivitat 5G l'estan conduint des del mobile. El cotxe s'està començant a moure i la persona agafa la demostració, frena, accelera. Sorpresa quan arribem a Hewlett Packard i ens trobem un Seat Leon Cupra ST. We can get external data and combine what the car is seeing, what other data you can get from external pieces, and it all feeds into our IoT platform, and then we can make decisions on data that we're receiving to do different types of things. Okay. El que ens han explicat aquí a Hewlett Packard és que Seat els ha deixat accedir a tots els sistemes, a tots els sensors del cotxe, i diuen que fins i tot l'han arribat a conduir des del seient de darrere amb un iPad. Aquest en concret equipa uns sistemes que quan el sensor per exemple, el sensor de pluja detecta que hi ha pluja, envia el missatge a la centraleta que tenen ells, no? Ho envia al núvol, mai millor dit, i els altres cotxes que venen equipats amb aquest sistema estan alerta, o sigui, els apareix un missatge de que ha de ploure, i, per exemple, cotxes que condueixen amb el sostre descapotat, cotxes descapotables, poden rebre aquesta informació i tancar-lo a temps, o, per exemple, també sensors de vent per anar amb més precaució. Pot accedir també al control de tracció per saber si hi ha forats a la carretera, per passar la informació a les autoritats pertinents i que facin una reparació, és a dir, les autoritats rebran exactament el punt GPS on hi haurà un forat i on l'han d'anar a arreglar. I també sensors de que t'estàs aproximant a casa i, per exemple, des del propi cotxe pots dir a la calefacció de casa
que estigui a 22 graus, per exemple, o quan arribes a la porta del garatge, obrir-la automàticament o tancar-la. Ens han comentat que SEAT han respost molt positivament a tot el que estan fent els de Hewlett-Packard i van tenir com 20 o 30 treballadors de la planta de Martorell que van venir a mirar-se-la ahir, és a dir, estan molt contents de la resposta de SEAT amb aquestes tecnologies. Estem a l'estand de SEAT i ara mateix ens explicaran les novetats que han portat aquí al Saló del Mobile. La Paqui ens parlarà d'aquest SEAT Mii una mica curiós, una mica diferent del que estem acostumats a veure'ls. Paqui, cuéntanos un poco qué es lo que integra este Sí, mira, os nuevo cuento. Mii. Aquí en nuestro booth de SEAT, un poco lo que estamos explicando es cómo la estrategia digital de SEAT cómo va a ser, ¿no? Entonces hemos dividido el booth en tres zonas. Uno es Connected to the City, ¿no? Conectado a la ciudad, que en este caso es Barcelona, conectado a nuestros usuarios y conectado a nuestros partners. Es la forma de que nosotros queremos empezar a hacer nuestro mundo digital en SEAT. En este caso, aquí en Connected to Our City, para nosotros Barcelona es la ciudad donde lo queremos probar todo, es nuestra ciudad piloto. Lo que decimos es que si funciona en Barcelona, funciona en cualquier otra ciudad. Entonces aquí lo que estamos anunciando es, vamos a abrir un nuevo lab de SEAT, va a ser también de Volkswagen, pero gestionado por SEAT, que se llama Metropolis Lab Barcelona, donde vamos a poder agilizar todo tipo de proyectos relacionados con los datos del coche y los datos de la ciudad para hacer una ciudad muchísimo más eficiente y una conducción más eficiente. Vamos a tener programadores de todo el mundo ayudándonos a hacer estas soluciones móviles. Entonces allí, para que ellos se puedan mover más fácilmente en la ciudad, lo que vamos a poner es una flota de coches eléctricos, que son pilotos, son 10 coches eléctricos, y ellos van a poder hacer car sharing y usarlos. Para que ellos lo puedan usar, hemos hecho como un programa y una aplicación para que puedan reservar los coches de manera muy eficiente. Tenemos aquí la aplicación. Sí. Vale, entonces un poco cómo funciona es que tú puedes directamente desde la aplicación ver los coches que hay disponibles, localizarlos en el mapa, reservarlos y luego también abrir y cerrar el coche con el móvil directamente. Entonces la forma que funcionaría, pues ahora por ejemplo tenemos una reserva, el coche ahora mismo está cerrado, el coche ahora ya estaría abierto. Y supongo que en el móvil tienes... Ya te conoce, digamos, tú ya te has identificado y por ese tiempo que has, digamos, reservado el coche, pues es como si fuera tu coche, por así decirlo. Y luego, cuando acabas, pues lo cierras. Todo este sistema dispone de un geolocalizador, entonces cuando lo dejas, pues directamente se actualiza en el sistema, que vuelve a estar libre. Entonces os voy a enseñar, por ejemplo, cuando quisieras hacer una nueva reserva, pues seleccionarías cuando lo quieres empezar a reservar, buscaría los coches disponibles, entonces tú podrías seleccionar, en este caso tenemos el de Mobile World Congress, y verías en el calendario los huecos que están libres y podrías pues ajustar cuando lo quisieras utilizar. Es un piloto, este coche no va a estar disponible al público. 150 kilómetros de autonomía. ¿Y la recarga cuánto? Rápida en media hora. Y velocidad máxima de 130 kilómetros por hora. 130 kilómetros por hora. Vale. Y va a ser utilizado para los empleados del Metropolis Lab. Lo que Lab. queremos es intentar tener una solución cuanto antes para poder aprender y ver cómo tenemos que customizar todo el servicio para poderlo lanzar de forma abierta a todo el público. Miguel, cuéntanos qué hay en esta segunda parte del stand. Bueno, pues en esta segunda parte del stand lo que presentamos es un simulador en el que queremos presentar nuestras propuestas para mejorar la movilidad y la conectividad de nuestros clientes. Entonces, tenemos un simulador, tenemos una app y a través de la app y con un usuario propio, nosotros vamos a poder configurar el coche de una determinada manera, previamente acceder al coche y gracias también a un asistente predictivo. Cuando estemos una vez en el vehículo nos irá dando consejos.
acuerdo? Entonces, el primer paso sería yo me doy de alta y lo que puedo hacer aquí es determinadas funciones yo me puedo suscribir o darlas de alta, darlas de baja. Entonces, a partir de ahí, lo que simulamos con el simulador es un caso de uso, por ejemplo, de una persona que se tiene que trasladar a un centro de Barcelona porque tiene una reunión. Entonces, lanzamos el viaje a ese destino. Sería en este caso situado cerca de la Torre Akbar. Y vemos que aquí ya empieza a proporcionarme información, por ejemplo, que hay que hay lluvia y que hay tráfico. Entonces, lo importante es que yo desde la app puede tocar el driver profile, sí, puedo configurar el coche, puedo elegir, por ejemplo, el modo de conducción, ¿vale? O puedo, esto lo veríamos luego en el simulador, puedo elegir cuál es la luz ambiente que tengo en el vehículo, puedo elegir el color. Entonces, yo puedo aquí modificar el color, podemos, por ejemplo, un color naranja que sea luego muy evidente. Puedo, por ejemplo, en el cuadro de instrumentos elegir cuál es el perfil que más me gusta, si un clásico, uno más moderno o el de navegación completa. Pues este sería el más clásico con los dos relojes, este sería el de los más moderno y uno que es navegación. Entonces, la idea es, yo como usuario defino antes de ir al vehículo cuáles son los servicios que luego voy a poder encontrarme en el coche. O dejarlo ya programado y no tener que preocuparte, ¿no? Sí, yo, por ejemplo, si yo sé que hoy yo vivo fuera de Barcelona, pero hoy voy a ir a Barcelona y sé que hay una dificultad para encontrar parking, pues ya puedo darme de alta ese mismo día de la función Park Finder, que a mí me va a ayudar cuando esté subido en el coche, me va a ayudar a localizar un parking. Y esto puede ser muy útil cuando tengamos car sharing, ¿no? Porque vas a subir a un coche, vas a poner tu ID de SEAT y el coche va a estar a tu gusto como si fuera el de tu casa. Correcto. Si yo tengo ese SEAT ID ya definido y tengo un car sharing de SEAT, pues podré llevarme mi configuración con mi definición de confort y mi definición de funciones a ese vehículo en concreto que voy a alquilar en ese momento. Perfecto. Vale, pues ahora lo que hacemos es, cuando llegamos al coche, lo que haríamos sería ahora se estarían vinculando el móvil con el sistema. Ahora estaría realizándose la transferencia de datos desde el móvil al vehículo, donde se va a cargar la configuración que previamente hemos seleccionado. Esto es el asistente predictivo, nos está informando, nos está recordando de la reunión que tenemos en el centro de Barcelona. Bien, y ahora, por ejemplo, pues el asistente predictivo nos está informando de que ha habido un accidente y que vamos a tener un retraso. Aquí vamos a aceptar que la función de asistente de atasco. Es decir, el sistema nos recomienda automáticamente que activemos, nos propone que activemos esta función, y con esta función es el coche el que automáticamente va a estar acelerando y frenando en la situación de atasco. Vale, y ahora nos informa, el asistente nos está informando de que tenemos un retraso en la reunión que teníamos prevista, y automáticamente nos está sugiriendo restaurantes a los que podemos ir. ¿Por qué? Porque gracias al SEAT ID ya conoce cuáles son nuestras preferencias. You are now arriving at your destination. Thanks to your subscription to the SEAT Valet service, Tom will park your car and Vale, take care aquí of lo que nos proponía aquí es que fuéramos a Travipay a un servicio de SEAT Valet. Es decir, yo llego con el coche, entrego el coche en un sitio determinado y ya hay una persona que se encarga de llevarse el coche y las llaves y se encargan ellos de aparcarlo. SEAT está totalmente preparada para una futura ciudad totalmente conectada
y preparada. Básicamente es el camino. Básicamente lo que sabemos es que en los próximos 10 años va a haber un cambio en el sector de la automoción y en el negocio de la automoción, y SEAT tiene que prepararse, y SEAT se está preparando para ese cambio que va a venir en cualquier caso. Ara mateix ens acostem a l'estand oficial de Ford. So Mark, tell us what Ford brought here. So what this stand is all about is really vision on the city of tomorrow. So we had a few announcements this week here regarding partnerships, etc. As you can see also with the video, that's a bit what Ford is thinking about, of how the city of tomorrow will look like. And what we're actually showing here on the stand are 3 main products or concepts that came out of an internal innovation challenge that we've organized last year. And the innovation challenge was around last mile mobility in these cities. Bé, el que ens han estat explicant aquí a Ford ha estat que han seleccionat uns quants projectes per realitzar els prototips i presentar-los aquí, com uns tricicles per ajudar a les descàrregues de paquets de missatgeria, com una espècie de plataforma, hoverboard que li diuen, que va darrere del cotxe, el maleter, per quan aparques no haver de caminar més. Jo crec que bé, no està de més una miqueta d'exercici, no? Si s'ha aparcat molt lluny potser sí que funcionaria. I finalment ens han ensenyat amb la realitat virtual com planeja Ford o com veu Ford el futur, les ciutats del futur, i ens han simulat que estàvem en una casa, com la casa nostra, una casa futurista, la planta número 30 i pico d'un gratacels, i hem pogut veure com la nostra nevera deia que ens faltaven ingredients per una recepta que ens suggerien pels amics que venien a un petit sopar, i hem pogut demanar-ho. El servei de missatgeria ho ha aparcat parat a sota del nostre edifici, i mitjançant un dron ha pujat el que semblaven uns espaguetis o fideus, els ha pujat fins a la nostra planta i els hem pogut deixar a la taula, tot mitjançant realitat virtual. Una bona demostració en què ja no només ens expliquen en paper o amb imatge el que volen presentar o el que volen prototipar, sinó que ens ensenyen directament amb realitat virtual i que puguem veure el més a prop possible com serà aquest futur. Hello. Okay. So what's happening? I'm just going to explain. You will park it in front, and you will make the gesture. Yeah. And then the car will go in. It will park. You stay in the car, and we do the second gesture, and it comes back out, and it does the same. El company ara des del rellotge activarà, des de la pulsera activarà que el cotxe vagi cap endavant, tanca els retrovisors i ens estem movent sols. Estic sol dins del cotxe, ningú l'està conduint. És un sistema que ja podem trobar en alguns BMW, però tota l'estona li hem d'estar donant l'ordre, hem d'estar prement a l'smartwatch o a l'smartphone. En aquest cas, ell només amb un moviment de pulsera, amb un moviment de canell, li diu al cotxe vés i aparca. Ens han explicat que això, quan arribi a les cases, encara haurem d'esperar una mica. Haurem de programar com anar cap a dins el garatge, i un cop ho haguem programat una vegada, el cotxe ho farà sol sempre que vulguem. Thank you. Estem a AT&T, fan demostracions amb Jaguar
del que és la connectivitat. Del cotxe connectat, l'IoT, que ja hem vist amb altres marques, i ens crida l'atenció Speed and Precision, velocitat i precisió de Red Bull Racing. Tenim el monoplaça de Red Bull aquí, una maqueta, suposem. These components are designed and customized specifically for every race by the team. Thousands of these tiny design changes occur during the season, which allow the car Estan fent una demostració en realitat virtual als assistents de com utilitzen les noves tecnologies a l'hora de desenvolupar nous vehicles. Tot això dins de l'estand d'AT&T, la companyia telefònica americana. Solucions pel transport, seguretat, sobretot. I arribem a un dels plats forts de vehicles. És Peugeot amb la presentació del seu concepte Instinct. Hi Philippe, can you tell us more about this new car that Peugeot is introducing? Yeah, Peugeot is introducing here in Barcelona Mobile World Congress Peugeot Instinct concept, which is a fully autonomous car. So on the outside you can notice that the car is very elegant but also very efficient, as it's very important for Peugeot cars. The eyes of the Peugeot is also very important, because for a Peugeot you have to look at a Peugeot in the eyes. So we designed it in this way so that it remains very elegant. With more character. Yeah, exactly. Like you're looking at a person. Exactly, like at a person or a lion, as it's our. It's our very good looking. Yeah, and very elegant and very efficient also. Yeah. You've got an active blade in front of the car and also an active spoiler at the back road. Okay. It's an autonomous car. It's a very important interior architecture. Whoa. So you have a fully autonomous car in a very compact car, as it's shorter than a 308 SW. Yeah. So compact car, but full autonomous experience for 4 persons. So I can count 4 screens. Yes. Just at first sight. Yeah. You can control all the car. Yeah. From the central screen, we call the iDevice. And the rest is the autonomous version of our Peugeot iCockpit, so the autonomous iCockpit. The compact steering wheel, which is retractable, and here, as it's the autonomous mode, it's under the display, the head-up display, which is holographic in this version. And then, of course, as the car is autonomous, you will be able, to watch some videos or remain connected. Yeah, just stay relaxed while the car is driving itself. Exactly. So you have a panoramic screen, which is 25 inches, very big. It's very impressive, very impressive. And if you don't want to be connected, you can just read a book if you want. An old book. Or sleep a little bit. Yeah. Very And nice. the car is fully connected to your home through the Samsung RT Cloud IoT platform, which means that from the car you can control all your connected devices in your home. So when do you think that Peugeot will start introducing this new It's a vision for 10 years. 10 years 10 vision. years, okay. Yeah, not before, as it's fully autonomous. But already today in Peugeot cars you have automated functions, which are already released and very important. Estem ara mateix a l'estand de Mercedes. Han portat un classe E Coupé preciós, de color blanc parlat, i l'han portat bàsicament per ensenyar als visitants del Mobile World Congress totes les novetats que ja inclou, tota la connectivitat, la tecnologia que ja inclou el cotxe, que ja es pot comprar a les botigues, si tenim els diners. Aquí al costat tenim
un parell de seients de realitat virtual amb ulleres, i aquí ens expliquen que ja no cal anar a un concessionari, simplement amb les ulleres de realitat virtual podem personalitzar un cotxe de tota l'àmplia gamma que té Mercedes per personalitzar-lo al nostre gust i veure'l, poder entrar, poder comprovar com és aquest cotxe sense haver de desplaçar-nos, i ja no només depenent del configurador de les pàgines web. Aquí tenim un Smart Electric amb les inscripcions Ready to Drop. Introdueixen un servei de paqueteria i per l'altra banda tenim la inscripció Ready to Share, que vol dir preparat per compartir. Introdueixen un sistema de car sharing, de compartir cotxe però privat, és a dir, que si tu no fas servir el cotxe el pots compartir amb els teus amics, els teus companys, els teus familiars, i tu decideixes qui pot provar-lo o qui pot utilitzar-lo i qui no. No és un car sharing com pròpiament es coneix, en el que tothom pot utilitzar un cotxe que hi ha aparcat al carrer, sinó que és útil, per exemple, per una companyia, pels seus empleats. I aquí introdueixen una mica de show de com creuen que serà el futur o com es preparen pel futur. Ens acaben d'explicar aquí a Verizon que juntament amb Nissan desenvolupen una tecnologia analitzant els cotxes, analitzant els trajectes i analitzant els conductors. A Verizon arriben a una conclusió amb un sistema que farà a les empreses estalviar combustible, quilòmetres, hores de feina i optimitzar-ho tot per això, perquè el transport de mercaderies costi menys i sigui eficient, que és el que es busca contínuament. Darrere d'aquesta multitud de gent, una cosa que no té res a veure amb cotxes, però que és possiblement el que ha aixecat més expectació en aquest Mobile World Congress, i és la renovació del Nokia 3310.